Ens alegrem que l'alcalde Comino finalment hagi fet seva la reclamació que el grup de Junts per Sant Vicenç van fer en el darrer plenari. Van demanar que es fes un nou càlcul per poder fer el tràmit del tribut metropolità. Lamentem, però, que utilitzi els mitjans d'aquest Ajuntament per faltar a la veritat. L'alcalde Comino diu que hi ha una informació incomplerta que s'ha fet arribar a l'àrea metropolitana. Respecte d'això, podem dir que aquest Ajuntament va fer arribar a l'àrea metropolitana l'informació que es va reclamar a través de l'organisme de gestió tributària, la mateixa informació que tots els municipis vam tramitar de la mateixa manera. Per tant, la meva pregunta és, està dient l'alcalde que els tècnics van fer malament la seva feina? És més, està dient l'alcalde que els tècnics dels 17 ajuntaments van fer malament la seva feina? Com és que l'àrea metropolitana no ha fet cap reclamació a aquest municipi des del mes de febrer? Com és que no ha reclamat que es completés la informació, la suposada informació incompleta? Aquí el que passa és que l'àrea metropolitana ha fet un càlcul erroni d'aquest tribut. Aquí el que passa que des del mes de juny, moment en què encara no se sabia quin era aquest impost, aquest Ajuntament no ha fet la feina. Quantes vegades s'ha reunit l'alcalde amb l'àrea metropolitana per resoldre aquesta situació? Quantes vegades el regidor d'Economia ha anat a l'àrea metropolitana per veure com s'estava gestionant aquest tribut metropolità? Aquí el que passa és que des del mes de juny han estat una època de vacances. Ara que els vicentins i vicentines ja hem pagat, ara l'alcalde es dedica a fer vídeos per amagar que no ha fet la feina i defugir la seva responsabilitat.